Dia, éssers de llum. Els arcàngels són 7. Quan els demaneu coses, les compleixen. Les compleixen perquè a ells els agrada que te demanin coses. Però has de saber un parell de coses. A quin arcàngel li demanes què? I el color de l'espelma de l'arcàngel, quin color d'espelma li agrada més. En aquest vídeo vos diré les correspondències i vos posaré un exemple d'oració a un arcàngel. Primer arcàngel, l'arcàngel Raziel, arcàngel de introspecció i de la transmutació. Necessitam el color violeta. I a part és també l'arcàngel dels mons subtils, és l'arcàngel de la connexió amb l'univers, de la connexió divina. El seu color és el violeta. Què li poden demanar? Somnis, senyals, canvis, que hi hagi canvis, però canvis espirituals. Després, l'arcàngel Miquel és l'arcàngel de la comunicació, dels viatges, de la justícia divina i dels estudis. L'arcàngel, què li pots demanar? Del dia a dia li pots demanar que te trobi aparcament, que tinguis viatges bons, aprovar exàmens, que te vulguis comunicar i que diguis les paraules adequades. Tot això és l'arcàngel Miquel. Després, i el seu color són totes les tonalitats de blau. Totes. Després tenim el Metatron, que és l'arcàngel de la prosperitat, de l'abundància. Què li podeu demanar? Doblers. Prosperitat també és trobar feina, tenir clients, si tens un negoci, tenir clients, tenir espectadors, tenir persones que s'interessin pels teus projectes. El seu color és el groc. Després tenim en Rafael. En Rafael és l'arcàngel de la salut i de la parella còsmica. Què li podem demanar a l'arcàngel Rafael? I si és per la meva salut, podem demanar salut física, però també salut mental, que mos sani pors, que mos sani... O sigui, que mos curi pensaments negatius. I si és referit a la parella còsmica, companys i companyes de viatge, i també li poden demanar a la parella còsmica
Però, sincerament, no ho recomano, perquè parella còsmica pot voler dir per sempre i mos poden trobar que la nostra parella còsmica sigui o molt més gran que tu, o molt més jove que tu, o a quilòmetres de distància, o sigui, o bastant quilòmetres de distància. Millor demanar company de viatge. I quin colors té? Quin colors? Perquè no ho he dit. I si és parella còsmica o company de viatge, de color blau cel. Però blau cel, blauet cel del tot. I quin color per la curació? És verd. Per si no ho havíeu pensat, per això els hospitals i els centres de salut estan pintats de verd, no és casualitat. Després, qui més? En Camael. Gaudir de sa vida. Què li poden demanar a l'arcàngel Camael? Tenir bones festes de Nadal, o sigui, bons dinars de Nadal. O bons dinars en general, que tinguem un dinar divertit. O si ve qualque visita, que ho passeu divertit, que sigui divertit, que sigui entretengut per totes les bandes. També li podeu demanar, és l'arcàngel de la sort, li podeu demanar que vos toqui la loteria, li podeu demanar. Una altra cosa és que la vostra connexió amb els àngels no sigui prou forta i d'un principi no te dongui la possibilitat, però creu-me que funciona. A mi m'ha funcionat. Després, què més? Gabriel. Que no vos he dit el color d'en Camael. El color d'en Camael és el color vermell. I ara sí, passam a Gabriel. Gabriel. Amor incondicional. Quan estiguis trist i no sabies què fer, demanar-li a Gabriel que t'ajudi. També és l'arcàngel dels nins i de les persones grans. Si li heu de demanar per un nin o per una persona gran, l'arcàngel Gabriel ajuda per a molt. Quin color és l'arcàngel Gabriel? És rosa. Color rosa. I falta el darrer, Nuriel, de sa feina, dels canvis a sa feina. Què li podeu demanar a Nuriel? Feina. O sigui, si no tens feina. Si tens feina però no tens feina estable, que te facin fixa o fixa. O canvis, canviar de feina per una millor. Quin color és l'arcàngel Uriel? Taronja. I ara vos posaré un exemple d'una oració a un arcàngel.
jo vos diré l'oració en el meu arcàngel preferit. Però que cadascú triï l'arcàngel que necessita. L'exemple és l'arcàngel Miquel, oració a l'arcàngel Miquel. Jo, com éssers de llum que som, te deman a tu, arcàngel Miquel, arcàngel de la comunicació, que m'ajudis a comunicar fàcilment amb les paraules adequades el que vull comunicar amb aquest vídeo. Ho dic pel meu bé, pel bé dels éssers de tot l'univers i en pau i amor de l'univers. Aquí i ara. Gràcies, gràcies, gràcies. Gràcies per escoltar fins aquí. L'arcàngel Miquel és el meu preferit i vos diré a través de vídeos com comunicar-vos amb ell. Amb ell, amb en Camael, amb n'Oriel, amb en Gabriel, amb tots. Però vull que ho sapigueu, l'arcàngel Miquel és el meu preferit. I és en el que més vos ajudaré a fer feina. Si necessiteu un altre arcàngel, poseu en els comentaris i així vos podré ajudar, perquè m'agradaria ajudar-vos a vosaltres en les vostres necessitats. Però si no rep cap comentari, l'arcàngel que més exemples tindrà serà l'arcàngel Miquel. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Si vos ha agradat el vídeo, doneu-li like, comenteu, subscriviu-vos i aquí hi ha més vídeos.